Més de 250 persones s'han donat cita al Casal Pere IV el passat dijous per rebre l'escriptora i periodista Pilar Rahola i el líder de Convergència i Unió. Ambdós han presentat el llibre La màscara del rei Artur, escrit per Rahola i protagonitzat per Mas. Mostrant una gran sintonia, tots dos han conversat distesament sobre el llibre, explicant com va ser el seu procés d'elaboració i bromejant en moltes ocasions. I us puc assegurar, faig un petit parèntesi, que ser observat per la Pilar Rahola durant 5 mesos em mereixo guanyar i ser president. La màscara del rei Artur explica, segons el propi Mas, la vida d'un home que primer és persona i després fa política. Segons Pilar Rahola, el llibre té l'objectiu de fer caure els tòpics que pesen sobre el candidat a presidir Catalunya. Per la periodista era tot un repte descobrir com era l'Artur Mas polític i també l'Artur Mas com a persona. Aquest senyor que a mínim era un enigma, i que l'enigma era molt interessant, i podia intuir que hi havia al darrere d'aquest enigma molt de gruix, que podia agradar-me o no, però que en qualsevol cas estava per descobrir. Desgraciadament, en alguns altres casos tinc la impressió que l'enigma està tot descobert i, per tant, en conseqüència ja no m'hi hagués posat. En aquest cas m'hi vaig posar. La decisió d'escriure el llibre va ser molt meditada per ambdues parts, per les repercussions que podien sorgir. Una de les condicions era que el líder de Convergència no pogués modificar en cap sentit el llibre. M'ho vaig haver de pensar i, de fet, m'ho vaig pensar molt, perquè no poder tocar ni una coma d'un llibre amb aquestes característiques doncs tenia un component de risc molt elevat. Jo, després d'una llarga travessia del desert, vaig pensar a veure si ara un llibre t'impedeix arribar-hi. La Pilar Rahola i l'Artur Mas també han respost les preguntes del públic, interessat en la relació entre la periodista i el president de Convergència. Algunes persones s'han preguntat a Mas sobre la independència de Catalunya i el líder de Convergència afirma que si es fes un referèndum, ell votaria sí a la independència. La presentació del llibre La màscara del rei Artur es farà només en 4 ocasions. De moment s'ha fet una presentació a Barcelona, Manresa i Sabadell i en queda una última a Madrid.